El dimarts 4 d'abril a les 11 del matí la biblioteca visitarà l'espai familiar de Vacarisses on explicarà alguns contes. Tots els dimarts del mes d'abril, de 5 a 6, es fa àbac a càrrec d'Isiua i Formacions. Les inscripcions ja estan tancades. El dissabte 8 d'abril a les 11 del matí tindrem la presentació del llibre Xalabà d'Anna Fiter, que comptarà amb la presència de l'autora i la col·laboració del grup de teatre jove de Vacarisses. I el dimecres 19 d'abril, a 5:15, podreu venir a gaudir del nostre taller de roses de paper. Les inscripcions són del 3 al 18 d'abril a la biblioteca. El dijous 20 d'abril a 7:15 es reuneix el Club de Lectura 1 per comentar el llibre Perdida de Gillian Flynn. El divendres 21 d'abril, a partir de les 7, farem l'altaveu de cultura a l'Era del Castell. Les inscripcions són del 10 al 20 d'abril. I prèviament es farà entrega dels diplomes als participants d'Abril Llibres 1000. El dissabte 22 d'abril, a partir de les 11 del matí, a la Sala dels Cups es realitzarà l'entrega de premis dels cartells de la Fira del Montgeganter, el concurs de punts de llibre i, finalment, el concurs de còmic d'aquí a la biblioteca. El dijous 27 d'abril, a 7:15, el Club de Lectura 2 comentaran el llibre Canadà de Richard Ford. Per acabar les activitats, divendres 28 d'abril a 5:15 realitzarem l'espectacle infantil que tanca la temporada de contes, Si us plau, menja't les pors, a càrrec de Pengim Penjam. Es tracta d'un conte per nens a partir de 3 anys i es farà a la Sala dels Cups. Les exposicions del mes podeu trobar de l'1 al 21 d'abril l'exposició Vinyetes, Història del còmic en català, del Consorci de Normalització Lingüística. Després de la setmana del 18 al 24 d'abril farem una exposició de llibres que parlen sobre la festa de Sant Jordi. També de la setmana del 18 també trobareu les novetats en novel·la i en DVD. I per acabar les exposicions tindrem exposats els punts de llibre participants en el concurs del 22 d'abril al 22 de maig. I tots els divendres de 5 a 8 farem la trobada d'escacs, excepte l'últim divendres, que hi ha l'hora del conte, que es fa de 7 a 8. Gràcies! Subscriveu-vos al nostre canal.